Els infants de l'escola Mowgli i l'escola Sant Bernat Calbó han estat els dos nous centres on s'ha incorporat el passaport cultural, una eina que permet accedir més fàcilment a les activitats culturals de la ciutat, com espectacles, museus i visites, i connectar els aprenentatges de l'escola amb el món exterior. Aquesta ampliació ve donada per l'èxit obtingut en la prova pilota a l'escola Prat de la Riba i per això s'ha apostat a començar una segona fase. És molt positiu el retorn que estem rebent, per això ens crida a intentar-ho fer arribar al màxim. Ara mateix hi sumem, en aquest moment hi estem sumant una segona, avui mateix hi sumarem una tercera i per tant anirem veient com podem ampliar-ho, com podem fer-ho que arribi a tota la ciutat. La iniciativa també es treballarà des de les escoles, on els infants podran compartir amb els companys i professors les seves experiències. És per això que els més petits ja tenen pensat on utilitzaran el passaport. A mi m'agradaria anar a veure els arts i també la prehistòria. És que m'agradaria anar a molts llocs. A mi m'agradaria anar a la biblioteca i que m'expliquin uns contes. Així doncs, amb aquests passaports s'espera aconseguir reconnectar la cultura i l'educació i convertir Reus en una ciutat educadora.